26 de maig ens juguem el futur dels nostres pobles i ciutats, ens juguem el futur dels nostres fills i filles, perquè en definitiva ens juguem que la política siga eixa ferramenta útil per a la felicitat de les persones. Si jo fora veïna de Novelda no tindria dubtes, votaria a Sílvia Anna, perquè amb Compromís serem imparables. Hola, soc Joan Baldoví, portaveu de Compromís al Congrés. El dia 26 de maig, Novelda, com tots els pobles i ciutats del nostre país, es juga el seu futur. Si jo fora veí de Novelda, ho tindria clar, no tindria ni un sol dubte. Votaria Compromís, perquè amb Sílvia, l'alcaldessa, Novelda serà imparable. Hola, soc Jordi Sebastià, candidat de Compromís per Europa a les pròximes eleccions europees del 26 de maig. Una abraçada molt forta i tot el meu suport a la llista de Compromís per Novelda i especialment a Sílvia, la seva alcaldable. Ja sabeu que moltes de les polítiques que volem aplicar en la política municipal de vegades no són possibles perquè no hi ha un marc legal en la Unió Europea que ho permeta. Moltes de les coses que ens afecten en el dia a dia venen determinades per decisions que es prenen en el Parlament Europeu. Ja sabeu que nosaltres, durant esta última legislatura, hem estat en la Comissió d'Agricultura defensant els interessos dels nostres llauradors. I a partir de la tardor comença la revisió de la política agrícola comuna. És importantíssim que l'energia de Compromís per Novelda estiga present també en Compromís per Europa en el Parlament Europeu, per defendre els nostres productors, els productors de raïm, per exemple, d'un raïm de màxima qualitat europeu, que ha d'estar protegit per a que els llauradors tinguin una renda digna, que n'hi hagi ajudes al desenvolupament rural adequades, que n'hi hagi plans d'infraestructures elementals de comunicació que necessitem en ciutats com Novelda, que encara no tenen una xarxa de comunicació com la que toca i per això estan patint diàriament molts veïns i moltes veïnes. És imprescindible que la Unió Europea, en les seues xarxes de transport, en les seues previsions globals, tinga present la realitat, entre altres ciutats, de Novelda. I la garantia de que se'ns escolte és la presència de Compromís. Per això, amb vosaltres anem a ser imparables a Novelda i també al Parlament Europeu.